mira, mira qui hi ha aquí. Qui són aquests? Els de Nova Anime? I què hi fan aquí? Suposo que els hi deu agradar l'anime, no? Si es diuen Nova Anime, doncs els hi deu agradar l'anime. Els animarem a fer una dedicatòria de part del supercarrer més gran de tot l'univers. Au, nanos, a la porra! I jo dic que a mi l'anime m'anima. A mi també.